Convergència i Unió assegura que ha incrementat la seguretat a Tarragona en els últims mesos. Aquesta ha estat la principal conclusió que ha arribat la Federació Nacionalista després de mantenir una reunió amb l'actual cap de la Guàrdia Urbana. CiU també confia en què s'arribi a un acord de consens per la mobilitat de la part alta. Victòria Fons, la portaveu de Convergència i Unió a Tarragona, ha mantingut avui una reunió amb José Miguel Abdelkader, el nou cap de la Guàrdia Urbana. El tema central de la reunió ha estat la percepció de seguretat que hi ha a la ciutat. En aquest sentit, gràcies al model de proximitat, en què Guàrdia Urbana i Mossos treballen conjuntament, han arribat a la conclusió que la seguretat a Tarragona s'ha incrementat en els últims mesos. També han tractat temes com la videovigilància i també la peatonalització de la part alta. Fons veu prioritari la implantació d'un aparcament en aquesta zona. Per això veu amb bons ulls l'ampliació del pàrquing Torroja. Per tant, una mica el que hem fet ha sigut una presa de contacte, una valoració de tots els temes de seguretat, de mobilitat que tenim a la nostra ciutat. Una ciutat, per altra banda, des del punt de vista de mobilitat una mica complexa, sabeu que té certa complexitat, i ara doncs, abordàvem per últim aquest tema tan candent que és el tema de la part alta, on és una mica difícil de vegades de poder posar d'acord els interessos de tots els allí afectats, que són els veïns, els restauradors i els comerciants. No? Em sembla que la situació hem demanat que es flexibilitzi el màxim possible per donar resposta a les necessitats de tothom i arribar a un model que sigui de consens.